Taller de debat i diàleg amb alumnes sobre el masclisme. La regidoria de gènere va organitzar aquest curset dirigit a estudiants de quart d'ESO dimarts, l'endemà del 25 de novembre, Dia Mundial per a l'Erradicació de la Violència contra les Dones. Les tres dinàmiques que es van fer durant tota la jornada van anar a càrrec de la cooperativa Fil a l'Agulla. Un dels objectius de les sessions va ser visualitzar i prendre consciència de les desigualtats de gènere, tòpics i diferents manifestacions de la violència contra la dona. En alguns moments es van partir d'exemples i de situacions properes als joves. Llavors, una mica, avui estem posant un espai per parlar d'això, no? I està sent molt bonic perquè, clar, molts nois diuen: jo no sabia que això passava a les meves amigues, a les meves companyes de classe. Jo em penso que el masclisme és una cosa que passa a la tele, no? Però no a la meva companya, a la meva germana, a la meva mare. No és que sóc jo qui ho està fent i que sóc jo qui està fent la broma masclista. I aquest és el repte, veure com cadascú de nosaltres estem encara alimentant aquest sistema que fa mal i que a vegades inclús assassina a les dones, no? El taller de debat sobre el masclisme també va servir per proposar idees i per resoldre conflictes i per treballar formes d'establir relacions positives de respecte mutu i equitat. La realització d'aquestes sessions va sorgir en el Consell Social de Santa Eulàlia i es financen gràcies a les subvencions del Pacte d'Estat per a la Prevenció de la Violència de Gènere.